A continuació, gaudiràs una xerrada amb la Blanca. Ella, juntament amb el seu marit, estan engegant ja des de fa uns anys un projecte molt xulo. Ells fan cervesa artesanal. Però a més, aquesta cervesa artesanal està feta sota uns valors socials molt guais i procuren tenir un impacte molt positiu de cara al planeta. La cervesa es faci respectant el medi ambient al màxim possible. A més, és una cervesa lliure de patiment animal, ja que no es fa ni en el procés ni en la cervesa mateix hi ha productes d'origen animal. Dit això, espero que gaudeixis moltíssim i que sàpigues que la seva cervesa, la seva deliciosa cervesa, la pots aconseguir fàcilment a través de la seva web, que l'escriurem a la descripció d'aquest videopodcast. Espero que gaudeixis moltíssim. Bueno, Blanca, em pots explicar una mica com neix i per què neix Bé de Gust? Sí, doncs mira, Bé de Gust va néixer fa 2 anys i mig, més o menys, i va néixer arrel de que nosaltres, en Lluís i jo, que és la meva parella i soci també, havíem viscut molts anys a l'estranger, treballàvem per multinacionals, i cada vegada que ens movíem de país o que ens canviaven a una nova ciutat, era una mica el nostre hobby, no? Doncs anar a conèixer les cerveseries del lloc. Era algo que va començar a sorgir com una mica com un somni, no? Ostres, t'imagines si mai, sobretot més d'en Lluís que meu, t'imagines si mai ho féssim nosaltres? I, es va convertir en aquesta idea que cada vegada que visitàvem algun lloc nou, doncs, anàvem construint sobre d'ella i ens agrada parlar-ne, no? Era una mica, doncs, com un passatemps molt divertit que havíem creat. Però, clar, de tant anar-ho parlant, al final tenia bastanta forma. I al tornar aquí a casa, ara fa 4 o 5 anyets, vam estar els dos treballant per altres empreses i al cap d'un temps en Lluís va intentar convèncer alguns amics seus d'escolteu, tenim aquesta idea tal. A tothom li semblava molt xulo, però ningú per deixar les seves feines i nosaltres creiem que perquè alguna funcioni hi has de dedicar al 100%, si no a mitges, doncs el resultat també és a mitges, no? I al final vam dir, escolta, els dos més motivats, els que realment tenim ganes, som nosaltres, així que ens lancem a la piscina nosaltres. Ostres, que valents. Que valents. I abans m'ho has dit, quan fa d'això? Quan que va començar? Quan va començar la idea o la llavor? La primera llavor fa molts i molts anys, o sigui, potser fa, 9 o 10 anys. A treballar-hi fa 3 anys i la primera cervesa al mercat va sortir fa 2 anys i mig. Que xulo. Vosaltres com fa quin sou ara? Doncs fa més o menys un any. O sigui, fa un any. Molt bé, molt bé. Sí, som molt... Almenys la marca en si, és la marca, O sigui, la marca en si de I'm In realment fa un any. Ja fa temps que ens dedicam al món de la construcció, però que ja hem engegat aquesta marca més amb una cara molt més sostenible i intentar buscar doncs tota la part més de sumar no només nosaltres sinó la resta de comunitat, no només d'emprenedors sinó de projectes que siguin amb caire sostenible. O sigui, més o menys fa un any. Molt bé. La marca, sí. Vale, que guai. I quin és suposo que el feedback, o sigui, la resposta de la gent ha anat evolucionant. O sigui, clar, de començar de zero a ja portar 3 anys i mig, ja ha sigut un viatge que segur que ha sigut molt xulo. I la gent com respon? O com ha respost? Doncs, mira, la veritat és que nosaltres quan vàrem llançar Bé de Gust, ho vàrem llançar amb els valors que nosaltres creiem, no? I que és això, no? És un projecte social, és una cervesa també ecològica, amb tot un tema ambiental a darrere i també amb un compromís animal. I pensàvem que era motivació personal nostra, però la veritat és que l'acceptació ha sigut molt bona i ens fa il·lusió també veure que aquests valors no només són compartits meus i d'en Lluís, sinó que hi ha molta més gent a darrere que també ho valora. O sigui que molt contents. Inclús això que et deia, que fins i tot en època de pandèmia, que sembla que la cosa s'havia complicat una miqueta més, ens va fer molta il·lusió això, que realment
la gent seguís valorant, o inclús una miqueta més, tots aquests productes amb uns valors afegits més que un producte de qualitat, no? Només, que ja es dona, jo crec, una mica per suposar que els productes que hi han de ser de qualitat, que el consumidor ja sap de què va la història, no? I més en el món de cervesa artesana, que cada vegada doncs, hi ha més gent que s'hi va posant, que va descobrint, doncs per nosaltres la qualitat era com bàsic i a partir d'aquí doncs, construir tota la resta. Perquè amb tot això que m'explicaves dels valors darrere, és pel qual... O sigui, el títol que li doneu a aquesta filosofia és el tema de la cervesa compromesa o la cervesa comprometida que hi doneu. Aquest seria el títol dels vostres valors? Sí, exacte. Que guai. Sí. Diguem que és cervesa compromesa perquè és compromís social, ambiental i animal. No? O sigui, intentem que sigui coherent en tots els aspectes del projecte. Aleshores, des del primer moment és un projecte social, treballem amb diferents col·lectius que estan en risc d'exclusió social o laboral, o les dues coses, perquè moltes vegades doncs, van lligades. Vàrem començar treballant amb majors de 50 anys que portaven més de 10 anys a l'atur, i actualment treballem també doncs, amb tot el tema d'etiquetatge, d'encaixar, i així ho fem amb persones que tenen diferents discapacitats psíquiques. El tema d'entregues ho fem amb Càritas, amb els nois i les noies dels que ells en tenen cura, no? Que són sobretot joves tutelats. Ho fem també a través de tricicles, o sigui, intentem que tot realment sigui això, no? Sigui projecte social, però a la vegada sigui tan ecològic i tan sostenible com es pugui, no? Llavors, el tema eco doncs, no només és que la cervesa sigui certificada oficialment ecològica, sinó que tot el packaging també ho és. Bueno, tot. Intentem que ho sigui al màxim, eh? Sí, ho entenem. Hi ha espai per millora, però bueno, en ello estamos. És un llarg camí, sí. Sí, no? Però sí, totes les etiquetes són fetes en paper reciclat, les tintes que fem servir són tintes sense PVCs, que després es converteixen en els famosos microplàstics, no? Les caixes, en la mesura del possible, les reutilitzem, també són fetes de cartró reciclat. I després doncs, tenim el nostre propi llúpol, aquest any tindrem el nostre propi blat, que és, abans que he girat l'ordenador, doncs el camp que veies és el camp d'on fem nosaltres els nostres propis ingredients. Bueno, una mica doncs, intentem això, que en tots els aspectes de la cadena, tot i ser un projecte de moment petitet, no? Pel que pot arribar a ser una cervesa artesana, doncs siguin coherents amb aquests valors. I tema animal doncs, és que és cervesa vegana, nosaltres els dos som vegans. Passa una mica com amb el vi, que tothom diu, home, però el vi, la cervesa, prové d'un ingredient que d'entrada és vegetal, no? Per tant és vegà, però pot i no ho és en molts casos. Aquí t'anava a preguntar, donada la meva desconeixença, què fa que sigui vegano, o què fa que no hi hagi cap tipus de component d'origen animal, o què fa que altres cerveses més famoses sí que tinguin aquests productes? Perquè no en tinc ni idea jo. En quant a la cervesa, per exemple. Pot no ser vegà en diversos aspectes, però el més comú, diguéssim, és que o es filtra amb cola de peix, es pot clarificar amb clara d'ou també. De fet, el clarificant ve de clara, o sigui, a nivell històric, el clarificant per excel·lència és la clara d'ou. Després hi ha llevats que poden ser llevats làctics, com els dels formatges, els iogurts i així. I nosaltres doncs, no filtrem, no clarifiquem, els llevats que utilitzem són tots llevats d'origen vegetal. I després doncs, anem una mica més enllà, o sigui, més enllà. Per nosaltres no és anar més enllà, és realment fer el que ens surt, no? Però en el camp de llúpol, per exemple, doncs, si fan el niu els ocells en certes plantes, doncs aquelles plantes no es cullen, no? I doncs esperem que els ocells creixin, migrin i marxin. Ara, per exemple, la següent cervesa que farem de cares a l'any vinent és en col·laboració amb un santuari animal. Per tant, intentem doncs, això, una mica com els altres aspectes, no? Que no sigui només, mira, ho diem i ja està, sinó que realment es noti al llarg de tot el projecte. Ostres, ara tinc curiositat. Em desviaré una mica del tema, però clarificar què significa en aquest procés?
Mira, les cerveses industrials, sobretot, saps que quan te les poses són superclaretes, són molt transparents, molt netes. Doncs això segurament vol dir que ha passat per un procés de filtratge i clarificat. Després també normalment se les pasteuritza per matar totes les bactèries vives que pugui o matèria viva que pugui quedar a la cervesa i que aquella cervesa estigui 100% estable, estigui a 40 graus o estigui a menys 20, no? En el cas de les cerveses artesanes, nosaltres no som l'única vegana, certificades sí que n'hi ha poques, però moltes cerveses artesanes ni filtrem, ni clarifiquem ni pasteuritzem, perquè precisament el que ens interessa és que, tot i que siguin cerveses més inestables, que per això moltes vegades diguem guardeu-les a la nevera, que no els hi toqui el sol directe, coses d'aquestes, al final és una mica, no és ni millor ni pitjor, però sacrifiques cos i sacrifiques aromes i sacrifiques sabor cada vegada que hi vas passant aquestes capes de filtratge, de clarificat. Tot això, per exemple, a les cerveses artesanes normalment porten més llúpol, no? I una mica més de malta també que les industrials. Però, esclar, si nosaltres les filtréssim i les pasteuritzéssim, tots aquests aromes desapareixerien. Per tant, no té sentit que a nivell industrial, per exemple, hi posis molt de llúpol, perquè al final te l'acabaràs carregant, no? Per tant, sí, es nota, quan et prens una i te'n prens una altra, es nota bastant la diferència. Però nosaltres sempre diguem, ni pitjors ni millors, són diferents amb diferents prioritats. Ostres, tot el tema de... Ara també me'n vaig una mica... És que ara tinc curiositat. Tot el tema de cervesa IPA, no IPA, això en què té relació? És a dir, això en què afecta? És a dir, tot el que has explicat pot afectar que sigui IPA o no sigui IPA o no? O és una altra història? Sí, no. O sigui, IPA al final és una Indian Pale Ale, que saps una mica la història de les IPAs? No. No? Bueno, és bàsicament quan els anglesos van colonitzar la Índia, els soldats anglesos estaven acostumats a prendre les seves cerveses, no? I quan van arribar allà, que allà no n'hi havia, van dir nosaltres també volem la nostra cervesa. I aleshores, des d'Anglaterra, els hi van començar a enviar vaixells amb cervesa cap a la Índia. Però, esclar, la cervesa és el que dèiem, d'entrada és un producte viu, no? Ja llevat. I, per tant, si surts no sé, a 2 graus de York, passes després per l'Equador a 40, baixes una altra vegada a Cabo Buena Esperanza, a menys 15 graus i tornes a la Índia, que estan a 30 i pico, 40 una altra vegada, que aquella cervesa ha fermentat totes les vegades que vulguis, no? I aleshores els soldats deien això no és cervesa ni és res, aleshores què fem per millorar i que ens arribi en condicions? Doncs hi ha dues coses, que és una, augmentar el grau actua com a conservant també, i l'altra és posar-hi algun tipus de conservant. El llúpol és un conservant. Per tant, les IPAs són cerveses molt llupolades i al principi el llúpol només s'utilitzava com a conservant fins que els americans van dir, escolta, però és que és un conservant que és molt potent aromàticament. I els americans van començar a experimentar amb llúpols i ara el llúpol no només el poses perquè conservi, sinó que el poses per tot el que li aporta la cervesa en quant a aromes, no? O sigui, hi ha cerveses que destapes i dius, ostres, porta mango, i no és mango, és aquella varietat de llúpol. O sigui, és molt xulo tot el que es pot fer amb el llúpol, no? I, per tant, una IPA no deixa de ser una cervesa molt llupolada, que vol dir una cervesa molt aromàtica. Per tant, el que deies tu entre si afecta o no, clar, a nivell industrial, per exemple, que et deien que es fan totes aquestes passades que van, com si diguéssim, traient qualitats de la cervesa, tu pots fer una IPA, però al final aquest llúpol gairebé no el notaràs, no? Per això també moltes industrials compren petites artesanes i després sí que fan algunes IPAs com les coneixem, no? Així potents i fortes. Però sí, té tot a veure, o sigui... Vale, o sigui que el llúpol ajuda a conservar i a sobre tens aquest efecte aromàtic extra. Sí, exacte. Seria així. Sí. Vale. I sobre el que deies t'anava a preguntar per l'impacte ambiental. Quan parlava de l'impacte ambiental, quan parlo que la vostra cervesa també té un impacte ambiental positiu, ve més en relació a, per exemple, el que explicaves abans, doncs respectar, per exemple, els ocells que explicaves abans, o ve més que els productes que feu servir, al ser d'origen més tots vegetal, doncs té un impacte més petit a nivell de petjada de carboni, o saps? Sí. O sigui,
al final, quan els ocells que et dic és res, és anècdota, perquè entengués una mica la filosofia. Però no, o sigui, tot el tema ambiental és des del producte, que és totalment ecològic, intentem que tots els proveïdors siguin locals i, si no, doncs de lo més a prop possible. O sigui, per exemple, les xapes, no? Quan vàrem començar tothom ens deia compreu-les de la República Txeca, que són molt baratetes. Sí, però nosaltres estem a Caldes de Malavella i a Hostalric, precisament, hi ha un productor de xapes. És més car, però està a 30 quilòmetres. Per tant, nosaltres les fem servir d'aquí al costat, no? El mateix amb el paper, o sigui, intentem que tot sigui tan local com possible. Per això fem els nostres propis ingredients també, perquè siguin de quilòmetre zero. Les entregues les fem amb tricicles a Girona Centre, que és la ciutat gran, com si diguéssim, més propera. I tot el que no és Girona Centre, que fem amb tricicles, però que fem nosaltres les entregues, les fem també amb cotxes híbrids. Esperem que d'aquí poc puguin ser cotxes elèctrics. O sigui, és una mica tot, eh? Intentem... En Lluís i jo sempre diem que les... Com t'arrica el circular. Sí, perdona. Sí. Que les decisions que prenem sempre han de respondre sí a té impacte positiu social, el té positiu a nivell ambiental o a nivell animal. Si respon que sí a una de les tres o a les tres, aleshores anem endavant amb aquesta decisió. Si és que no, busquem alternatives o no es fa. Ostres, i per exemple, pel tema del llúpol, que ara l'esteu plantant al vostre propi, us heu trobat algun entrebanc? O quina és la part més dificultosa de tot això? O tot? Sí, no. La part més dificultosa és que, clar, nosaltres no veníem del sector agrícola. O sigui, per nosaltres, anava a dir, ho hem hagut d'aprendre tot, però seguim aprenent cada dia, perquè, clar, realment és supercomplexa. Quan t'hi poses, al·lucines de lo complexa que és fer créixer alguna cosa, no? No és només planta de llavor i bona sort. Nosaltres ho vam plantar aquí a Caldes de Malavella, en un terreny on hi ha molt de vent. Per tant, per tot el tema d'humitat ens va molt bé, perquè l'any passat que tothom tenia míldiu, que també és molt comú en el sector del vi, va ploure molt i tothom tenia molt míldiu. Nosaltres no, perquè el vent la seca, però tenim altres plagues. Nosaltres, per exemple, que tot és eco, com combatre plagues a nivell eco, no? O sigui, sí. Míldiu què és? Has dit? Míldiu és un fong que es procrea sobretot en ambients molt humits. I llavors s'instal·la les fulles i se les va menjant. Quan hi ha míldiu en el llúpol o a la vinya, totes les fulles queden com pansides, grogues, o sigui, no en pots treure res, realment són collites perdudes. Ostres, vale. Sí. Així que ja et dic, o sigui, entrebancs moltíssims, des de posar-ho en un terreny sense haver pensat prèviament si el terreny era el terreny que li tocava o no, perquè no ho coneixíem. Ara ja sabem que segurament no era el terreny ideal, però bueno, col·laborem molt amb Fundació EMIS, que estan aquí a Riudarenes, que és fan moltes coses, fan tot el tema de conservació de les rieres de per aquí la zona de la Garrotxa, de Girona, tot el tema de la tortuga a Catalunya, fan moltíssimes coses i una d'elles és ajuden als agricultors ecològics a anar millorant la gestió de marges, la gestió del sòl, tot això, i ells ens estan ajudant molt a anar millorant cosetes que n'hi ha moltíssimes a millorar i quan t'hi poses descobreixes que no acabaries mai. Ja. O sigui que el terreny que teniu el podeu aprofitar per això. Que dius que no era el millor, però igualment el podeu adaptar bé. Estem adaptant-lo bé, però era un sòl... Aquí a aquesta zona hi havia molta agricultura intensiva, per tant s'havien fet servir molts insecticides, moltes pesticides, i per tant els sòls són sòls molt maltractats, com si diguéssim, no? O sigui, se'ls ha de donar molt de carinyo, aportar molta matèria orgànica, intentar que hi hagi aquest equilibri. Nosaltres al principi dèiem això són males herbes i al final et dones compte que cap herba és mala, no? Totes tenen el seu rol. És molt maco, vull dir, nosaltres ja et dic, fa poc que hi estem posats, però és un món que és una passada. O sigui, llavors, que jo també desconec moltíssim, cada dia entenc certes hores del dia o no, o un cop al dia o més un cop al dia, heu d'anar
revisant com evoluciona diàriament? A l'estiu sempre hi ha feina, però ara a l'hivern el llúpol descansa, s'adorm, com si diguéssim. O sigui que a l'hivern anem fent poca coseta, dona poca feina. Vale. Sí. Sortirem d'aquí bevent una mica de cervesa i una mica de llúpol, Estem entrant molt en detall al llúpol, sí. I llavors vosaltres, la vostra cervesa, fins a on arriba? És a dir, qui la pot comprar? Quins terrenys abarqueu o quines zones? Estem sobretot a Catalunya. Tot a Catalunya? Però al seu dia vam entrar en bastants restaurants estrella Michelin i aleshores això ens va fer que poguéssim entrar a altres llocs de la península. O sigui, estem al País Basc, a Madrid, a Cádiz, o sigui, arribem una mica... Anava a dir tot arreu, però no és a tot arreu, no? Però en quant a territori, sí, bastant extès, però el foc està bastant a Catalunya. França ho tenim a prop, o sigui, tenim més a prop França que no? Sí. Que són quines parts. A Andorra tenim algun client, però no, sobretot és per aquí i en especial estem a botigues especialitzades, o botigues ecològiques, gourmet o veganes, i després molt a restauració. Nosaltres estem molt a restaurants, hotels, estem a alguna cadena de supermercat, com a Veritas, els supermercats... Ah, sí? Sí, estem a tots els supermercats que tenen. I l'any passat vam entrar també als Bon Preu i Esclat, però de proximitat en aquest cas, o sigui, els de Girona, zona Lloret, tota aquesta zona de per aquí. Vale, I després online. Online. A la part de Barcelona, al Veritas... Sí, a Veritas estem a tots els Veritas. Vale, sí, jo em puc trobar a Terrassa, doncs. Sí. Vale. I llavors, qui vulgui comprar-vos cervesa, la forma més ràpida és a través de la web? A través de la vostra web directa? A la web està sempre actualitzada i en menys de 48 hores fem totes les entregues, o sigui que és la manera més ràpida, a no ser que tinguis un Veritas a sota casa o una de les botigues que estem. Vale. I entenc que és intuïtiu, entren allà i a comprar, no? No sé, teniu molts tipus? O teniu un tipus? Tenim tres tipus i treballant en el quart. N'hi ha una que és molt suau, que és una que fem amb flors silvestres, que recollim aquí al bosc del costat. N'hi ha una altra, que és la que et deia que sobretot es troba en l'alta gastronomia, que és la Ve de Gust, que porta el mateix nom que el projecte, que és una que té al cor. Aquesta té bastant de cos i té bastant d'aromes, però té una amargor que desapareix molt ràpid. Aleshores, a l'alta gastronomia li agrada molt perquè permet maridar molt bé els plats. No és una cervesa que segueixes notant l'amargor residual en boca, sinó que et deixa la boca molt neta molt ràpid. I l'altra, com deies tu abans, és una IPA, que si no tens una IPA i et cervesa artesana, sembla que falta alguna cosa i teníem moltes ganes. I la IPA es diu L'Atrevida, la vàrem fer amb una associació d'aquí de Girona, que té un restaurant escola per nois i noies extutelats. Molts són nois i noies que venien d'altres països, que l'Estat en el seu dia els va tutelar, però als 18 anys es troben de cop que la tutela s'acaba, no? I aleshores es troben al carrer sense feina, sense casa i sense família. I aquesta associació, que es diu Iniciatives Socials, els forma en sala i en cuina durant 2 anys i després els hi busca un lloc de feina. I aleshores ho hem fet en col·laboració amb ells. Ells ens han ajudat des d'escollir el nom, que les noies, sobretot, que moltes venen de països on la dona té un rol secundari, i ens deien, ostres, el nom d'Atrevida m'agrada molt que primer que sigui femení en una cervesa, que d'entrada és un món molt masculí, no? I que es digui Atrevida perquè moltes d'elles, algunes van arribar al nostre país a sota un camió, deixant-ho tot enrere, no? O sigui, tenen històries molt bèsties i amb ells hem fet des del nom, el disseny, van venir quan es produïa i ara la idea és que durant tot l'any els hi farem algunes píndoles de formació del món cerveser i a l'estiu vindran a fer pràctiques amb nosaltres. Ostres,
Ostres, clar, és que a nivell d'impacte social també és super guai el que feu. O sigui, des que ja fa un temps, encara uns quants anys que hi he començat, des de bastant a l'inici heu començat a treballar, intentar abarcar aquesta part social. O sigui, el tema de poder treballar amb tanta gent d'aquest col·lectiu, sí, Vull dir, ha sigut, no és que fa un any, sinó ja ho teniu molt clar. Sí, moment, des del primer minut, sí. Ostres, que xulo, hòstia. Que xulo. Ara sortiran també cerveseres. O sigui, clar, aneu creant comunitat de... Sí, seria genial. La comunitat cervesera és una comunitat que és maco perquè sí, hi ha competència, però hi ha bastant de bon rotllo entre tots els cervesers. O sigui, és un sector que és maco, saps? Sí. Jo recordo, més d'una vegada m'he trobat amb persones que fan cervesa a casa, no? Al garatge i munten. No sé com ho fan, perquè no tinc ni idea com va. Que de fet és una pregunta que et volia fer també, una mica tècnica, però quan et trobes una cervesa que té aroma de cafè, per exemple, això com s'aconsegueix? Hi ha algun procés, literalment barreges cafè amb llúpol, no sé com va, o és una part molt sofisticada? Pot ser... Poden ser dues coses. Una que sigui el que dius tu, que és que hi afegeixis grans de cafè, pols de grans de cafè, però el més comú és que la malta, que és un cereal maltejat, que cereal pot ser des d'ordi, civada, blat, arròs, qualsevol cereal que s'hagi maltejat, que vol dir... un cereal maltejat és un cereal que s'ha recollit del camp abans que germinés, es posen uns tancs on hi ha temperatura i humitat controlada, ho fas germinar, fas que arribi al punt on aquell gra genera tots els sucres que després generarien la vida, no? O sigui, que traurien la futura planta, no? Tots aquests sucres és els que nosaltres necessitem després que passin al most, que encara no és cervesa, perquè després es converteixin en alcohol. Aleshores, això és un cereal maltejat. Una vegada el tens maltejat, el torres o el deixes de torrar més o menys segons els sabors que vols que aquella cervesa tingui. Aleshores, les cerveses fosques, que moltes vegades tenen això que deies tu, gust a cacau, a caramel, a cafè, tots aquests sabors així, són cerveses que s'han fet amb maltes molt torrades. Vale. I llavors quan li dona tots aquests sabors. Vale. T'està entrant la set ja? No, mira que... Gairebé, Mira que jo no... O sigui, m'agrada la cervesa, però no... O sigui, desconec molt dels aspectes tècnics de la cervesa i he aprofitat ja. Sí, mira, nosaltres als estius fem visites, o sigui que si t'animes t'esperem aquí l'estiu. Vale, l'estiu, Vale. Sí, ja us anava a dir de venir-vos a visitar un dia per descobrir, Sí, tant. Vale, doncs ja vindré ja. Sí. Et volia preguntar també, ja per estar a punt d'acabar, el futur que hi veieu ara amb el vostre projecte. És a dir, no sé si el futur més proper és, doncs, ja tenim en compte tot el llúpol que esteu cultivant vosaltres, o ja també, doncs, si es pot explicar o no, Vull dir, si teniu també la visió, l'horitzó ja, si ja teniu clar quin és l'horitzó més enllà del que m'has explicat avui, o sigui, ara, amb el llúpol vostre. Sí, mira, de cara al futur és... Nosaltres no volem fer moltes cerveses, però sí que en llançarem alguna més. Aleshores, estem treballant en aquesta altra que t'he dit, que és una col·laboració molt maca també. I de cara a l'any que ve, si tot va bé, ens agradaria tenir el nostre propi taproom, així com sala de degustació, perquè aquí a la Masia la gent ve, però no tenim, com si diguéssim, no és un bar obert amb hores al públic. I sí que estem treballant en això, o sigui que si tot va bé, esperem que l'any que ve us puguem invitar a la cerveseria amb totes les aixetes, les taules i tot de bé de gust. Que guai. Hòstia, sona bé. Vale. Doncs, per no allargar-ho més, l'última pregunta que et vull fer, que li faig a tothom,
I és, ja que el vostre projecte, producte, abarca moltes àrees, des de la social fins a l'ambiental, per les persones que vulguin també crear nous productes com els vostres, vull dir, no com el projecte en si, que siguin productes diferents, però vull dir, amb aquests valors darrere, què els diries per motivar-los o per seduir-los perquè s'aventurin a buscar aquests valors també com els vostres? Tant a nivell ambiental, social i... Sí, jo crec que no és l'única manera de fer-ho, no? Perquè n'hi ha moltes, però si tenim en compte una miqueta la nostra realitat i el nostre món, realment ens en donem... O sigui, crec que és l'única manera d'anar bé tots, no? O sigui, que les coses comencin a ser sostenibles, que anem tard però que s'han de fer, no? Perquè vull dir, ja no som 4 o són 4 que diguin que hi ha un canvi climàtic o que t'expliquin coses, sinó que hi ha dades, no? O sigui, el nostre impacte és mesurable i, per tant, ostres, si podem minimitzar-lo i podem fer que aquest món, que jo sempre dic que és una passada, que tenim un planeta que és increïble, segueixi sent-ho, doncs crec que és responsabilitat de cada un fer-ho amb aquests valors o no, digue-li com vulguis, no? Però tinguent això en compte. I el tema social, doncs, al final som un animal social, vivim en societats i cadascú mires pel seu propi bé, crec que no anem enlloc, no? O sigui, quan les fan les coses en comunitat, pel bé dels altres i tal, doncs crec que és molt gratificant per un mateix i després que també, no sé, crec que és la nostra responsabilitat. I ja et dic, si algú s'anima és supergratificant. Vas a dormir molt content cada nit. Sí, són molts problemes també, però una cosa compensa l'altra. Ostres, doncs... Una gran resposta, Blanca, de debò. Sí, m'ho agrada molt. Almenys per mi. Res, doncs, Blanca, moltes gràcies per aquesta estona, de debò. Jo personalment us aniré a visitar i animo que tothom que ens pugui escoltar que la provi la vostra cervesa. Super, mil gràcies, Jordi, un plaer. A tu, moltes gràcies, Blanca. Que vagi molt bé. Vagi molt bé, adéu. Adéu. Adéu.